diferents regidors de l'Ajuntament de Barcelona. Com els dèiem, aquest escenari, el del Fossar de les Moreres, era un dels dos cementiris de Santa Maria del Mar des de l'edat mitjana. Durant la guerra de fa 300 anys va ser una de les fosses comunes on s'enterraven els difunts, tot i que molts dels cadàvers, expliquen, van ser abandonats als carrers de la ciutat fins que va acabar el setge. Es converteix en un punt de concentració per la Diada a partir de 1915, que va ser quan s'hi va posar una placa, recordant aquells versos de Serafí Pitarra, del seu poema de 1884, que deia aquells versos: al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor, fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. En aquest moment veiem com arriba l'alcalde de Barcelona, aquí. 77, amb la recuperació de la placa que havia estat retirada, doncs va tornar a guanyar. Aquesta formació d'honors del cos dels Mossos d'Esquadra, que avui presideix amb el seu uniforme de gala aquest acte institucional. És un uniforme que recorda l'original del segle XIX, amb les espardenyes de vetes, amb el barret de copa alta i amb els guants blancs, com dèiem. Diu la llegenda que els Mossos porten espardenyes com la gent humil i barret de copa alta com els més rics, perquè és un cos que, diuen, serveix tant als pobres com als rics. Un uniforme que s'ha volgut mantenir amb el pas dels anys i que els Mossos, en ocasions especials, en grans cerimònies, doncs llueixen en aquest tipus d'actes. La flama d'aquest pavater serà el punt inicial d'aquest acte, però és un acte que continuarà, després veuran, en una segona part que es farà a pocs metres d'aquí, a la Llotja de Mar. És l'espai on hi haurà la part artística, un espectacle creat i dirigit pel director teatral Josep Maria Mestres, on hi haurà actors, músics que tots vostès reconeixeran i que posaran amb la veu i la música la part més artística en aquesta commemoració. En aquest moment veuen Núria de Gispert, la presidenta del Parlament, que és qui en aquest moment fa la seva entrada aquí al Fossar, i els Mossos li presenten armes. Hi haurà també un moment en què les corals donaran pas a la interpretació d'una peça a part d'una soprano, Begoña Alberdi, que serà la que posarà la part musical en el moment de l'ofrena. I com dèiem, aquesta plaça, en els assajos que hi ha hagut aquesta tarda, doncs ressona d'una manera especial. Esperem que amb aquesta retransmissió puguem fer-los arribar la solemnitat, la sobrietat, l'emoció que es vol transmetre amb aquest acte, que és un acte sobri i alhora solemne, que el seu director, Josep Maria Mestres, ens deia que vol transmetre aquest lema amb què va començar ja fa uns mesos a la Catedral de Lleida la commemoració del tricentenari, aquest érem, som, serem, doncs que avui, a través d'aquesta ofrena simbòlica aquí i després amb l'acte que continuarà a la llotja i després amb una nit blanca d'activitats gratuïtes populars perquè tothom hi participi al barri del Born, la Ribera i el Parc de la Ciutadella, està pensat per ser
una commemoració diferent a les que s'havien fet fins ara els últims anys al Parc de la Ciutadella per commemorar també de forma excepcional aquest tricentenari i que demà al matí, pels que es llevin d'hora a les 8 del matí, serà també un moment especial, un concert de 300 violoncelistes davant del Centre Cultural del Born, on en l'hora que ja va començar Atenció! Presentem armes. Les seves ordres. Descanseu armes! Ara! Presenteu armes. Ara! Eren com una ofrena blanca.
Atenció, descanseu armes. Ara! Atenció. Presentem armes. Ara! Descansem armes. Ara! Doncs ja hem sentit aquest himne nacional de Catalunya, els segadors, després d'aquesta ofrena floral que han fet el president Artur Mas, també la presidenta del Parlament, Núria de Gispert. Veuen aquests aplaudiments al fossar de les Moreres després d'haver escoltat aquest himne dels segadors, com dèiem, a càrrec de la coral antiga, l'Orfeó Gracienc i l'Orfeó Manresà, i també hem pogut escoltar fa una estona Damunt de tu només les flors, de Begoña Alberdi, la soprano que l'ha interpretat aquí al fossat de les Moreres en aquest acte institucional que continuarà d'aquí una estona a la Llotja de Mar, la novetat d'aquesta diada. La vigília del dia 11 és el moment en què se celebra aquest acte institucional que hem seguit en directe per TV3 i el 324. Veuen ara com ja algunes autoritats comencen a retirar-se d'aquest fossar de les Moreres després d'haver dut a terme aquesta ofrena floral i es traslladen, com dèiem, a la Llotja de Mar. Allà es viurà la part més artística d'aquest acte institucional. Aquesta part artística dirigida per Josep Maria Mestres. Allà podrem veure diversos actors i músics molt coneguts per tots vostès, un acte que començarà d'aquí a molts pocs minuts a la Llotja de Mar i que continuarem amb aquesta transmissió per TV3 i el 324. Hola, molt bona tarda. És a punt de començar aquí a la Llotja de Mar de Barcelona l'acte institucional amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya l'11 de setembre aquest any, amb especial significació en coincidir amb el tricentenari dels fets del 1714. Estan entrant, acaben de fer-ho ja les autoritats aquí a la Llotja de Mar que procedien de l'ofrena floral que s'ha fet fa uns instants i que han pogut seguir també en directe per TV3 i el 324 al fossar de les Moreres, és a dir, el govern en ple, també la mesa del Parlament i els presidents dels grups parlamentaris assistents a aquest acte. Encara ho ha de fer el president de la Generalitat, Artur Mas, la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, i també l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias. La seva entrada solemne a aquesta Llotja de Mar marcarà l'inici d'aquest acte. Com veuen, una Llotja de Mar plena, aquesta joia del gòtic civil català,
aquest saló de contractacions. Més de 400 persones omplen aquesta sala. Recordem que aquest acte institucional substitueix, podríem dir, el que s'havia fet aquests últims anys, que havia tingut com a escenari el Parc de la Ciutadella, també a Barcelona, i en aquest cas la significació d'aquest tricentenari ha fet que s'acostés aquí al Fossar de les Moreres i que es triés aquest marc, la Llotja de Mar, com dèiem. Un acte dirigit artísticament per Josep Maria Mestres, que combinarà, ja ho veuran en els pròxims minuts, fins a les 9 de la nit, quan acabarem aquesta retransmissió, per oferir el missatge institucional amb motiu de la diada que oferirà el president Artur Mas, que combina, com dèiem, text i música i que també fa un repàs a la història, al present, però també al futur, en línia amb aquest lema, podríem dir, del tricentenari, que és Érem, som, serem. Un programa que inclou tant actors i músics consagrats, actors, per exemple, com Pere Arquilloé, Clara Segura, Emma Vilaresau, o també músics com Jordi Savall o Maria del Mar Bonet, amb nous valors de la música, en aquest cas Pere Martínez, que oferirà una interpretació, una versió de música flamenca d'un poema. Tot això en els pròxims minuts, aquí en aquest acte institucional, amb una Llotja de Mar, com dèiem, plena a vessar. S'ha hagut de restringir l'accés al públic en general. Aquí s'hi accedeix estrictament per invitació, és a dir, hi són les autoritats i també la màxima representació, podríem dir, de la societat civil i del món empresarial i econòmic a Catalunya. Com dèiem, l'acte al Parc de la Ciutadella sí que era obert al públic en general i que havien allà al voltant de 2 milers de persones, però aquí l'assistència s'ha de restringir a unes 400 persones. Cal destacar la presència, com dèiem, d'expresidents del Parlament, com Joan Rigol i Ernest Benach, i ara ens anuncien l'entrada ja del president de la Generalitat, la presidenta del Parlament i l'alcalde. Per tant, comença ja aquest acte institucional del tricentenari a la Llotja de Mar. Com veuen, per rebre les màximes autoritats del país, i a punt de començar aquest acte a la Llotja de Mar, a punt ja els músics a l'escenari. Serà Jordi Savall i els solistes de la Capella Reial de Catalunya els primers a actuar. Catalunya en altre temps. És la primera peça que sonarà, un anònim popular amb adaptació musical de Jordi Savall, que ara ja és a l'escenari. Adaptació musical de Jordi Savall.
Aplaudiments per Jordi Savall i els solistes de la Capella Reial de Catalunya. Aquest Catalunya en altre temps, que té els seus orígens en una melodia popular del Berguedà al segle XVII, l'Albada, se li va afegir text al 1716, després de la derrota de Catalunya a la Guerra de Successió. És la lletra que han pogut escoltar, per tant, està molt relacionada amb els fets d'aquest tricentenari, i posteriorment Jaume Massó va recollir aquest text i aquesta música en un cançoner. Massó, un dels fundadors de la revista modernista L'Avenç i amic de Ramon Casas, de Santiago Rossinyol. Tot seguit és Pere Arquilloé. 714. Un sonet de Josep Carner. O valentia funeral del setge, bandera que esparraca el foraster. En terra jau, nefrat el banderer, la mort arriba, que el seu mal li metja. Cau la ciutat. El fratricidi petja un vell destí mentre que el nou ja ve. La boira fuig pel foradat carrer com una glaça dolorosa i lletja. Sinistre sona travessant les places el martelleig d'unes feixugues passes. El vent s'endú la cendra de les lleis. Homes callats, coberts de sang i sutja, alcen l'esguard impenitent que jutja. Poble vençut que sobreviu als reis. I ara torn per la música, Pere Martínez, a la veu, i Max Vilavecchia al piano, una versió flamenca d'un poema de Narcís Comadira amb música d'Enric Palomar, Boca Seca. Estructures immòbils, tants papers, tantes i tantes lleis, la gàbia que empresona. Fins a no poder més. Hem cridat fins a no poder més. Tenim la boca seca. Ovació
per Pere Martínez i Max Villavecchia, que han interpretat aquest tema a boca seca. Tot seguit tornarà a ser el torn, podríem dir, de la poesia patriòtica. Si abans escoltàvem recitada per Arquilloé una peça, un poema de Josep Carner, ara serà un text de Josep Maria de Sagarra, amb veu d'Emma Vilarassau, 11 de setembre. 11 de setembre, Josep Maria de Sagarra. I l'11 de setembre, quin sant és? Que sembla que bateguen tantes vides i passen colles pels carrers amb corones i rams de flors humides. Ai, l'11 de setembre. No du el nom d'un sant vestit de festa, amb un ull ample i tendre per tothom i un dit que aturi el llamp i la tempesta. No ens porta un ermità barba de neu per esmentar-lo en ser la lletania, ni la galta de cap Mare de Déu ha florit dins l'aire d'aquest dia. És l'11 de setembre un pelegrí que en madurar les vinyes ajagudes cada anyada es posa de camí i du els genolls pelats de les caigudes. I s'acosta i ens passa arran de cor i pidola les nostres abraçades i abraçant-lo ens refresca un mal record de sang i escopetades. Ai, l'11 de setembre. Ell va dient una cançó de crits i de ganyotes, de soldats que s'aguanten malament i cavalls cegats de potes, de 4 lladres que no els ve d'un pam i homes de mala mena que xiulen la tonada de la fam amb la tralla a l'esquena. I sentim aldarulls i desgavells, bales que peten les costelles flaques i ganivets, pistoles i fusells, perruques i casaques. I per damunt dels camps esmicolats i el cub que es deixa esprémer i la runa i el plor de les ciutats i el vent que xiscla i el paller que crema, hi ha uns botxins mal carats arrossegant les nostres llibertats. No és mel, ni menta, ni violes fines, tamborinets ni crides de barany. És el regust de totes les metzines. És l'11 de setembre. I de quin any? De mentre duri la dolor i el plany. Perquè si 2 centúries són passades, torna aquest 11 de setembre ombriu i esclava el cor de totes les anyades i ve i ens deixa la ferida al viu. I fa sentir el fadrí i el vell el neguit dins la gràcia casolana i diu el plaga i el masell i el far de coca i de tortell i de vi ranci i de sardana que encara hi ha esgarrinxades a la pell de nostra terra catalana. Que el plor de Catalunya encara és moll, que de cridar i de gemegar no es cansa i encara du el dogal al coll esperant el moment de la venjança. Esperant les fiblades de demà i la claror del dia, que tots nosaltres ens durem la mà i el grinyol d'alegria d'un 11 de setembre que vindrà. Els catalans de tot arreu del món, els callats i els de llengua baladrera, sentin l'escopinada al mig del front dels que van escopir nostra bandera. Que cadascú comprengui el que vol dir esclavatge i unglada de botgí. Sense paraules vanes, sense massa sermons al dematí, ni massa repicada de campanes, ni massa clarinet ni tamborí. Que ja vindrà aquest dia, si Déu vol, i Catalunya tindrà el pit revolt, i pensarà més clars els pensaments, i durà més empenta dins les venes, i tot això li haurà esmolat les dents per rompre les cadenes. Aplaudiments per Emma Vilarassau, que ha recitat aquesta poesia de Josep Maria de Sagarra. Ara, un altre cop, al torn de la música. S'asseu ja al piano Lluís Vidal i puja a l'escenari Maria del Mar Bonet. Interpretaran Salve, un poema de Miquel de Palol, música de Ramon Muntaner.
per la glòria dels camins, clars de sol entre oliveres, per la blava salvatgia dels penyals fora del mar, pel silenci dels afraus i el repòs de les cimeres, pels vells temples que s'enrunen i els que poc s'han redreçat. Massa sang hi ha en les venes per donar-la al sol i a l'aire, massa vida hi ha en la terra per les vinyes i els sembrats, que el glatí de melangia i la plàcida enyorança no s'han fet pels pins indòmits i pels vents descabellats. Que els pins volen terra lliure i els vents criden llibertat. Quan trillegin les campanes per la Pasqua en els cenovis i les villes s'endomassin al miracle ressorgent. Oh, quin goig de viure en elles, tots ardits de glòria nova, i collir sense recança i sembrar sense recelar. Massa sang hi ha a les venes per donar-la al sol i a l'aire, massa vida hi ha en la terra per les vinyes i els sembrats, que el glatí de melangia i la plàcida enyorança no s'han fet pels pins indòmits i pels vents descabellats. Que els pins volen terra lliure i els vents criden llibertat. Massa sang hi ha a les venes per donar-la al sol i a l'aire, massa vida hi ha en la terra per les vinyes i els sembrats, que el glatí de melangia i la plàcida enyorança no s'han fet pels pins indòmits i pels vents descabellats. Que els pins volen terra lliure i els vents criden llibertat, que els pins volen terra lliure i els vents criden llibertat. La veu de Maria del Mar Bonet i el piano de Lluís Vidal amb aquesta salve, rebent els aplaudiments del públic d'aquestes més de 400 persones que omplen la Llotja de Mar en aquest acte institucional del tricentenari que TV3 els està transmetent en directe. Tornen ara els textos, però no una poesia patriòtica, com hem vist abans, sinó un text anònim, que és Carta a la meva neboda. La recitarà tot seguit Clara Segura. Carta a la meva neboda, anònim. Estimada Montserrat, he rebut la teva carta i em preguntes què vol dir això de l'11 de setembre. Trobo molt adient i lògic que preguntis el que no saps i caldria preguntar també com és que als teus 15 anys encara no ho saps. Tu podries contestar-me, no ho sé perquè no m'ho han ensenyat, i per aquest sistema de preguntes i respostes podríem arribar molt lluny. Anem, doncs, al gra. El dia 11 de setembre de 1714 és la data en què les tropes franceses i castellanes que participaven en la Guerra de Successió Espanyola van assaltar Barcelona per tal de guanyar-la pel futur Felip V. El primer conseller de Barcelona, Rafael de Casanova, fou ferit duent la bandera de la ciutat vora el Portal Nou i es veié forçat a rendir Barcelona. La conseqüència immediata de l'entrada del nou rei fou l'anomenat Decret de Nova Planta, al qual s'establia un nou règim per Catalunya, un règim lògic i conseqüent amb el centralisme que imperava a Europa i sobretot a França, on el rei Sol, el reial avi de Felip V, era el centre de tot un sistema planetari basat en l'anul·lació de tota diferència entre les antigues regions, províncies i comarques. Si ara preguntes què és el centralisme, més valdria que en lloc de contestar-te amb fredes teories polítiques, anéssim un dia a veure els jardins de Versalles, on els reis de França tenien el palau. Per virtut del centralisme, les plantes i els arbres
ja no són éssers vivents amb la llibertat d'expandir-se segons les lleis naturals, sinó que els xiprers, les acàcies, són retallades com a esferes perfectes i els resers creixen arrenglerats com soldats. Sense gosar treure ni una fulla més de les que els permet el jardiner, sempre a punt de retallar, de podar i imposar la línia geomètrica establerta. El centralisme considera que els pobles són com les plantes que cal adreçar, arrenglerar i formar, com els soldats de plom dels regiments o els xiprers arrodonits com les columnes de marbre. Les conseqüències d'aquest sistema és que els pobles que els pateixen han de viure i créixer sempre sota la benvolència del seu protector, sense que els permetin viure i créixer segons la seva natural impulsió. Per això, els catalans, sense distinció de parers polítics, han tingut l'11 de setembre per una data de reivindicació comuna i de memòria per les llibertats perdudes. No és, doncs, la commemoració d'un fet dramàtic i sentimental, sinó el recordatori d'uns drets que cal que en siguin reconeguts com a punt de partida d'una vida nova, rica i plena. Nena, no t'emboliquis, que tot això és política. Sentiràs que et diran al teu voltant. I tu els hauràs de contestar. Política en majúscula, sí, sí que ho és, perquè reclamem un dret que pertany a tota la comunitat catalana. Però política en minúscula, aquesta que heu fet vosaltres d'obtenir concessions i negociets per anar fent la viu-viu, no ho és, perquè no és un joc net ni noble, ni sabem jugar d'aquesta manera. Abans, a la plaça Urquinaona de Barcelona hi havia un monument a Rafael Casanova, un monument que va costar moltes corredisses i cops del volant, del qual es van sentir molts cants i molts crits. Algun dia potser et diran que l'11 de setembre has d'anar a la plaça d'Urquinaona i tu hauràs de decidir-ho i resoldre-ho. En tot cas, si hi vas, sàpigues que treballar per Catalunya no és solament cantar pels carrers, sinó raonar, reclamar, participar en l'establiment d'un sistema en el qual els pobles no siguin més tractats com aquells xiprers o aquelles acàcies que només florien quan el rei sol li plaïa. Carta a la meva neboda. Expliquem per què és un text anònim. És un article anònim publicat pels vols de la Diada del 1976, primer a l'Eco de Sitges, després se'n va fer ressò al diari Avui, en què un erudit local de Sitges explica a la seva neboda de 15 anys què és la Diada. Hem de tenir present que la noia havia crescut, evidentment, durant la dictadura franquista i no sabia que era l'11 de setembre, no s'havia encara celebrat en democràcia. Per això aquest article anònim, que va sortir publicat, com diem, primer en un diari local, en un periòdic de Sitges, l'Eco de Sitges, i després se'n va fer ressò posteriorment, ja a l'octubre d'aquell 1976, al diari Avui. Aquesta carta a la meva neboda que ha llegit Clara Segura. Tot seguit s'està preparant ja l'escenari perquè torni la música. El quartet Casals, que puja ara a l'escenari, interpretaran el quartet de corda número 3 de Dmitri Shostakovich.
quartet Casals, que rep l'aplaudiment de la Llotja de Mar després d'interpretar aquest quartet de corda número 3 de Shostakovich. Tot seguit tornarà la poesia, tornarà els textos aquí a la Llotja de Mar. Ara serà Pere Arquilloé qui recitarà l'Oda a Barcelona, de Pere IV. Un dels noms normalment no relacionats amb la poesia patriòtica. És una resposta, podríem dir, a l'Oda a Barcelona de Joan Maragall. Fragment d'Oda a Barcelona Escoltem Arquilloé. de Pere IV. Tanmateix, Barcelona, la mar no et deixa i et gombolda. Allitaràs tus sofriments amb faldes suaus i tombes provisòries on operen en punya les forces dures de la Renaixença. Al cap d'anyades t'arribarà l'eco. Sospirs, gemecs, renecs, esclats, sanglots, udols, xiscles, esclats, i ja tindràs l'himne triomfal sota la bandera de la quàdruple flama. Barcelona, pairal ciutat de Catalunya, de València i les Illes, les comarques gerdes, eixutes, alteroses, planes, màquines i collites, tiges en estol, bestiar i aigües submisos. Barcelona esdevindrà, si vols, la capital altiva d'una pàtria novella d'arrels velles, quasi feliç, penosament fecunda, mestressa sobirana, sol en ton clos obert com una rosa dels vents, els vents de mar, de terra. Barcelona, contempla't. Barcelona, no cantis. Ausculta aquest cor teu que s'escarrassa a batre. No et deturis. Plora una mica cada dia quan la terra comença un altre tomb ullcluca. A poc, no et distraguessis amb les fulles que el vent requisa als arbres i amb el presagi de les ales noves. Treballa, calla, malfia't de la història, somia-la i refés-la. Vigila el mar, vigila les muntanyes, pensa en el fill que dus a les entranyes. Aquest poema de Pere IV, que dèiem que podria ser una resposta a l'Oda a Barcelona de Joan Maragall, en la tradició de l'Oda a la Pàtria de Bonaventura Carles Aribau, una tradició que va continuar també mossèn Cinto Verdaguer. Tot seguit, després de Pere Arquilloé, torna la música a l'escenari, en aquest cas d'un artista que ja ha actuat abans, Jordi Savall, interpretarà El cant dels ocells, una peça sí estretament lligada al 1714. Tothom la relaciona amb Pau Casals, però la seva història, com és sabut, es remunta molts segles abans.
Jordi Savall, amb la seva viola de gamba, interpretant aquest cant dels ocells que, com dèiem, és una melodia anterior al 1714, però va ser durant la Guerra de Successió que se li va afegir un text per donar la benvinguda als vaixells de l'arxiduc Carles d'Àustria en la seva arribada al port de Barcelona, per tant, estretament relacionada amb el tricentenari i, per tant, plenament adient per aquest acte institucional amb motiu del tricentenari que TV3 els està oferint des de la Llotja de Mar de Barcelona, un acte que entra ja en la recta final. Nosaltres hem d'acomiadar aquí la nostra retransmissió perquè tot seguit podran seguir també per TV3 i el 324 el missatge institucional amb motiu de la Diada a càrrec del president de la Generalitat, Artur Mas. Tinc un somni, un sol somni, seguir somiant. Somiant la